ja, clar, és que... La veritat és que avui no sé com acabarem el programa, perquè sempre que ve el Manel Lleras, Manel, bona tarda. Bona tarda. Tu mai vens sol, no vens mai amb les mans buides, i això és un problema, perquè el dia que no puguis anar a l'Obrador o el que sigui, a veure, ja estem mal acostumats. Què ens has portat avui? Bueno, avui hem portat una representació del coc que fan a Tàrrega, el magnífic coc de les coques. Jo estic salivant, eh? És un perill, mireu, aquí veiem els dos que ens ha portat, clar, no és la vistositat que tenen aquests cocs, sinó l'olor que fan aquests cocs. Anna, bona tarda. Molt bona tarda. Regidor Manel, què tal, com Hola, estàs? Hola, encantat, com sempre. Escolta, això és un luxe. Sí, demà torneu. Sí, encantat, de veritat. No diguis dues vegades que... Bé, una nova edició, no?, de Dufi Agó, que no m'equivoqui, que avui al principi del programa m'he equivocat, ja no tornaré a fer mai no, més. No m'ho puc creure que t'hagués equivocat. Ui, tant, ja t'he dit jo. La 23. Tu n'hi do, no? Sí, 23 edició de la Fira Coc i les mostres de... productes de fleca també, no? Clar, arribar a una 23a edició no deu ser fàcil, consolidar-se. Heu passat per alguna crisi? Vull dir, clar, perquè amb 23 anys, vull dir, hi ha hagut anys més complicats. Complicats, sí. Llavors, clar, i continuar, consolidar-se, que la cosa, doncs, tiri endavant, que tingui ja un renom a nivell nacional, no solament a Catalunya, sinó també que comença a conèixer després, no?, tota la tasca que fa el gremi de forners, que vulguis que no, amb els productes de fleca sempre ajuda. És molt important, felicitats, primer de tot. Bueno, pues gràcies, per nostra i també els nostres antecessors, que durant molts anys, pues, els diferents equips de govern. Jo penso que el seu complement gastronòmic de la festa major, pues, jo crec que és el petit secret que garantitza sempre l'èxit, perquè, escolteu, tots, hi hagi anys amb més ganes o menys ganes, de gana de menjar, jo crec que no la perdem massa, i menys aquestes delicatessen que els professionals del gremi. Tots a mesura que passen... Quan ets jove, tens moltes manies amb el menjar, i a mesura que et fas gran, les manies disminueixen, eh? I t'agrada tot, no, Manel? No tens cap ja de mania. No, ja disminueixen. Bé, parlem una altra vegada de la importància, perquè, clar, la Festa Major se celebra també aquest cap de setmana, ja esteu de Festa Major. Tota la setmana. Des del dia 9 fins al dia 16, i clar, però hi ha el cap de setmana que coincideix amb Fira Coc. Amb Fira Coc, que com molt bé ha dit el regidor, és el complement gastronòmic de la Festa Major, i aquesta interrelació i aquesta interacció que es dona entre el fet gastronòmic i el fet festiu, entre l'acció desenvolupada per la Regidoria de Cultura en la part festiva i per la Regidoria de Promoció Econòmica en la part gastronòmica i organitzativa del Fira Coc, doncs creiem que és el complement ideal, i juntament amb Fira Coc l'aplec del coc, que de fet Fira Coc va néixer com l'aplec del coc amb la coordinadora de moviments juvenils, i veneien doncs aquestes reaccions de coc de Tàrrega el diumenge a la tarda durant el ball, i bé, doncs al cap d'uns anys va néixer la idea de no només quedar-nos amb això, sinó de poder ampliar, fer venir els forners de Tàrrega i també d'altres zones de la comarca, de la província, i actualment hi ha algun altre de més enllà, per poder ampliar una mica tot aquest horitzó, ja no només amb el Tàrrega, sinó amb les coques de recapte, de tota la demarcació. Ara jo és el que volia preguntar-li al Manel. Manel, quina diferència hi ha? Aparentment, jo clar, aquí ja no entro, jo... Quina és la diferència més considerable del coc i de la fira de recapte? I la fira no, i la coca de recapte. Ja, mira, tots són coques de recapte. La tradició de la zona de Tàrrega, que se li digui el coc, s'ha de conservar i s'ha de potenciar aquesta particularitat. I jo sempre dic que les coques de recapte a cada comarca tenen la seva pròpia personalitat. En el cas de l'Urgell, en el cas de Tàrrega, això es dona ja amb el coc, que jo crec que un ajuntament, un municipi que sàpigui valorar un producte estrella que tingui gastronòmic i que el sàpigui potenciar com està fent aquest municipi, creieu-me que és l'enveja de molts municipis, perquè ho sàpigueu. A més, nosaltres quan sortim fora, que cada vegada sortim fora a Lleida a promocionar els nostres productes, sempre parlem de vosaltres, sempre parlem de la manera com l'Ajuntament de Tàrrega promociona els productes gastronòmics del forner. A Barcelona es tenen enveja, perquè a Barcelona els forners allí voldrien tindre com a Barcelona algun producte gastronòmic que... Sí, algun producte gastronòmic
per poder potenciar i no el tenen, no el tenen. I ens tenen enveja, i tenen enveja que ajuntaments com el de Tàrrega feien aquesta promoció d'aquests productes, que al fi i al cap promocionar els productes el que està fent és promocionar el territori. I a més ho fan des de la regidoria de promoció econòmica, que en aquest cas és l'impuls, no? I sobretot ara també que ningú digui, ostres, jo estic en un sector o en un altre, potser se potencia més el meu. Clar, hi ha altres que tenen més sortides, que, però en aquest cas, que vagi unit a la festa major una fira d'aquestes característiques, no? L'espentegia és més forta, no? I a més és que ens encanta compartir amb totes les comarques veïnes que vulguin venir a tastar tots aquests productes, diguem-ne aquesta part de la festa major, perquè realment doncs, és una manera de degustar. Dissabte i diumenge són els dies que culmina la festa major, i bueno, així també podem tenir les visites de tots els comarcans que tinguin ganes, que vulguin visitar-los, i podran gaudir de tots aquestes, per tant, la part més coc, com deia el Manel, com la part més complementària del dolça, no? De totes les... Això que també penso per cert, us heu plantejat alguna vegada de fer la fira que sigui apartada de la festa major, o sempre ha d'anar unida? Home, com es diu a vegades, el que funciona, si funciona, val més no tocar-ho. Avui dia, a vegades ha sonat, bàsicament pel fet de poder potser ampliar més la capacitat de la fira, perquè en tant que la celebrem en el marc de la festa major, evidentment doncs, que tots els espais públics del centre de la ciutat també queden plens d'altres actes i amb altres necessitats d'ocupació, doncs clar, fa que FiraCoc a dia d'avui de moment no pugui créixer més en capacitat, en nombre, que no vol dir qualitat, que hi ha una qualitat d'expositors excel·lent, no ens cansem de dir-ho any rere any, malgrat que la rotació també va sent progressiva i molt petita, però és que sempre és un producte exquisit i excel·lent, però de moment no podem créixer més. I tampoc, no sé si hi ha alguna veu que gose massa gosar desvincular-ho de la festa major per celebrar-ho en altres dates. De moment funciona amb la fórmula actual, funciona en el marc de la festa major i funciona amb aquesta interacció, com he dit abans, de festa i fet gastronòmic. Amb un producte absolutament vinculat al territori com és el coc, la coca de recapte en totes les seves variants. Sí, sí. Després estan, en aquest cas, ja estem acabant el programa, estem veient com s'elaboren, perquè també hi ha tallers durant aquests dies, no? Perquè els més petits puguin també elaborar el seu propi coc. Sí, ja fa 3 anys que fem el petit obrador de la Fira Coc, en la qual els més menuts de casa, nens i nenes, que tot sigui dit de pas, putinejar els encanta, els agrada molt i embrutar-se de farina i del que convingui, i a més es fa una tasca pedagògica important, amb productes absolutament naturals com és la farina, es familiaritzen també amb el tema dels llevats, amb la verdura, amb la botifarra, amb les fruites, amb molts i diversos productes, tots ells saníssims, naturals, que cal incloure a la dieta, i disfruten moltíssim. Els nens hi són uns tallers que tenen molt i molt d'èxit. Els nens poden estar allí tranquil·lament doncs, fent una coca salada o dolça, el taller va variant les receptes de coques, i mentrestant doncs, els pares es poden quedar allí gaudint de com els seus fills elaboren aquest producte, o bé, si no, estan allí controlats, poden anar a donar un tomb tranquil·lament a l'interior del recinte firal doncs, i agafar els tastets que vulguin i passejar tranquil·lament. Doncs que passeu una bona festa major, que tingueu una bona fira i un bon aplec de tots els productes de Fleca. En Manel, que estaràs tot el cap de setmana per Tàrrega? Estem tot el cap de setmana per Tàrrega, i aquí el que hem d'aprofitar és que la gent vingui a Tàrrega aquest cap de setmana a la seva festa major i que vingui amb aquest aplec, amb aquesta fira de la Fira Coc. Escolta, que vingui, que tasti, que mengi i que s'emporti un cop cap a casa. Això és el més important. Només comentar-te una cosa, si em permets, que com aquesta festa major de fet va començar aquest diumenge amb unes activitats concretes que va ser la marató i la interpretació de les compertes, de fet continuarà amb el dijous ja el que serà el pregoner maclari, i després tindrem la nit del Tararot, que és una festa de cercavila nocturna amb tot el folklore típic de lo que és Tàrrega ciutat, és a dir, gegants,
capgrossos, nans, personatges tradicionals de Tàrrega de tota la vida, Rosalia, el Guanyer, els Macers, el Guanxo, o sigui, d'alguna manera es configura tot una fira en què, bueno, el que és una festa major en la que la fira coc, doncs, bueno, jo crec que és el complement. Doncs a gaudir de la festa. Gràcies. I també de la fira. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Nosaltres el que fem és, ara ens quedarem una, perquè en Manel ha dit que ens la deixa una per nosaltres per berenar, o sigui, els companys i companyes, suposo que... Quan mirem aquesta casa... Ens té molt mal acostumats, ja dic jo, Manel. Nosaltres deixem el Cafeïna avui, tornarem demà, com sempre, puntuals a la nostra cita, que acabeu de passar un bon dilluns, i els que sortiu aquesta nit, perquè demà és festa a la ciutat de Lleida, ja sapigueu, molta precaució. Adéu-siau.